Adieu, benvinguts a l'Infoc. Notats la pàgina que vos hi va aparèixer al panel. I anàs trobar l'entrevista a Rosino de Peiro que l'amic Jacme del Mas, claveire del cauc occità, nos mando. Estirado d'Octe Benet. Veleu d'unes coneixets ja la música de Rosino de Peiro. Nosaltres nos ne servissem pla sovint per acompanyar els continguts a l'Infoc. Per vos parlar de sa qualitat ne tiri l'impressió dels col·legos d'Octe Benet. N'han dit, Rosino la grande, acos una voz esperito, un cant prigun, acos un nun que te marco. N'hi ha que diuen que seria la halsum de la música occitano. A cos veritat, sabut, sembra i sento, encarno aquestes cants de totes les usatges i de tot veïs lo dels trobadors. I nos embarco a la descoberta de totes los rivaginaris possibles. Va aquí, l'entrevista és estado facho per Maximo Lachaut en francès, massa músicos plenament comprensible en lengua nostra. I els col·legos d'Octe Benet han un servici de recerca de videos. I han trobat causes com a Massilia Sound System, Joan Pau Verdier cantant en llengua occitana les cançons de Leo Ferrer, Ludolfi, Victoria Abril, Victoria Abril, he dit, Victoria Abril cantant bossa nova. Dins Octe Benet hi han trobat de bones causes i de causes curiosos. Encara musico. El Cor de la Plano ven de sortir un següent àlbum, tan de man, compausat mai que mai, per de cants per dansar que mariden el ritme i la polifonia. Rapelat bus que Manu Tegón, la Buts, los Pes, les Mas, l'Ubendir, l'armo del grup. Nos anunciat l'any passat a l'Infoc abans que l'UCD existigués. Ara la ven així, la ven crumpat a 7 euros en canto a la FNAC, ma se troba també dins les botigues normals de disques de Barcelona. Ese l'escoltava un Pau. L'Enciclopèdia Catalana ven de sortir un diccionari novel, diccionari àrab-català, s'agís del primer diccionari bel entre les dues llengües, el calabé. El diccionari a la toco d'abastar i fa conèixer tota la riquesa lexico de l'àrab estàndard moderne. En dire moderna volem dir aquella llengua dels mediars de la literatura contemporània que se fa del Marroc a Oman. El model que ha expandit al Jazira. Abans hi havia que vocabularis. Ara hi ha un bel diccionari de 9.000 raïces, 41.000 muts, 67.000 excepcions, 114 censes, 23.000 exemples, 4.000 noms propis i els neologismes tècnics, científics i periodístics que han estat trobant en de com mai. Han trobat també aquells muts que han un espai il·limitat, la vocalització dels muts arabs, els plurals irregulars, els règims verbals i un compendi de gramàtico arabo en català. Margarida Castells i Dolors Cinca són les autores del diccionari. Havien revirat ja a Masso les 1001 noches. Daumatge que Dolors Cinca moriguet en 1999. Encara jove, he pogut pas veure la fi d'aquesta obra. Era el 5 de març de 1960. Alberto Díaz Corda fagué la fotografia mai coneguda de la història mundial, el guerriller heroic. D'unes han dit que aquella fotografia d'Ernesto Che Guevara seria estado facho dins d'un estudi. Això és fals. Foguet facho a l'Esto en la Carriero, concretament la Carriero 23, al cementiri de Colón de l'Havana. El jur d'abans, un bateu carregat d'explosius havia espleixat al port Juan Huechanto Cubás. Fidel Castro acusat la CIA de sabotatge i convocat la població en aquell funerari. Sus la tribuna hi havia Fidel Castro, Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, mas l'agatx enigmàtic que piverà la càmera Leica de Corda foguet lo de Che Guevara. D'empell la mort del Che, aquella fotografia se faguet popularo, talament popularo que capitet d'arribar a la feticització absoluta. Avui, aquella imatge servissió per se reinventar a Maradona com a per vendre disques de Madonna. De què us parlo la mostra Che, Revolució i Mercat, comissariado per Trisha Sif. És una mostra de 300 pesos, amb fotografies, afitxos, filmes, raubos, publicitats, camisetos, de mai de 30 països. La mostra se pot visitar a la Virreina, fins el 20 de gener. Nos contacta Paula Puig per nos dir que caldria parlar d'una mostra pictural que se pot visitar al Reial Club Marítim de Barcelona. El mar, la mar. Mostra col·lectiva de següents pintors. La iniciativa sortís d'una idea de Jordi Jardí, escolar de l'Escola d'Art Metacultura i la comissaria Joaquim Santaló, un dels autors que és estat a l'encop el responsable de ballar una cohesió a les obres.
L'ambiró és mostrar com saben pintar aquells dels següents artistes la mar, sió la Mediterraneo, la mar de Tutes menys uno, sió la de Galícia, la de Paula Puig. La mostra és d'oberta fins l'2 de desembre al Reial Club Marítim, al CAI d'Espanya. Joaquim Santaló nos promet unes cadres fatxes seriosament, arderosament i sincerament. Vos dici de anar. Ja que és tot, l'informació segueix dins Soc TVNet, Catalunya Ràdio en Aranès, Ràdio País, radiolenguadoc.com. Aplaleu!